Hola, bon dia. Estem aquí per presentar el Servei de Farmàcia de la Direcció d'Atenció Primària de la Metropolitana Nord, que va ser constituït ara a finals del mes de febrer, que vam tenir l'autorització del Departament de Salut. La funció bàsica del nostre servei és subministrar amb criteris de qualitat i seguretat del pacient el subministrament de la medicació d'ús intern pels nostres centres d'atenció primària. Tenim altres funcions, com seria impulsar estratègies de millora en l'ús racional del medicament, també fomentar la coordinació amb altres nivells assistencials o participar en projectes d'innovació dels medicaments, entre d'altres. Per fer-ho, som un equip de 5 persones, bàsicament 2 auxiliars administratius, un salador i 2 farmacèutiques, i també tenim integrat dintre del servei de farmàcia els serveis de gestió integral de vacunes, que ho tenim descentralitzat, i amb aquests serveis de vacunes tenim 3 infermeres i tenim 4 auxiliars de clíniques. Però avui només presentarem el que és la part més dels medicaments fora de vacunes. I per fer-ho us convidem a passar amb nosaltres a veure el servei. Estem a la part administrativa del magatzem de farmàcia de Montornès. Des d'aquí gestionem les compres als laboratoris en base al càlcul del programa Silicon, que és un programa informàtic que compartim amb l'Hospital Universitari Germans Trias i Pujol. Des d'aquí també gestionem totes les consultes dels centres d'atenció primària i gestionem amb les balises les comandes ordinàries i extraordinàries. També portem el tema PPDs, fórmules magistrals i estupefaents, que porten un circuit específic, i tota aquesta informació, albarans i peticions, la gestionem des d'aquesta zona. Tots els centres d'atenció primària teniu establert un calendari per realitzar les comandes de farmàcia. És molt important pel nostre servei de farmàcia que respecteu aquest calendari perquè hem de lligar-lo amb el servei de balissa. Quan rebreu les comandes als vostres equips, veureu que a les caixes blaves de farmàcia van retolada amb una etiqueta de color carbassa que indica que hi ha medicació termolàbil. A part d'això, rebeu el sobre etiquetat amb el fosforito de color medicació termolàbil que indica que un cop rebeu aquesta comanda, la medicació té que anar de seguida a la nevera perquè no hi hagi un trencament de fred. Us demanem que respecteu el més possible el calendari perquè són 140 equips de farmàcia i tot això s'ha de lligar amb el servei de balissa. Com ja sabeu, el servei de farmàcia en aquest moment estem treballant amb 2 programes. Aquest és el programa inicial de la Metropolitana Nord. Aquí rebem totes les comandes dels equips. Llavors, per això us dic que és molt important que seguim el calendari que teniu cada equip, perquè així anem realitzant segons la data d'entrega les comandes. Nosaltres sempre, abans de preparar la comanda, mirem la vostra proposta per veure si hi ha alguna medicació que en aquest moment estem sense estoc o hi ha alguna ruptura del laboratori. I ara ja anem a agafar la medicació. Un cop feta la comanda, jo m'encarrego de tancar les caixes amb les seves brides corresponents, de ficar els medicaments dintre i amb les seves caixes que estan pertinentment senyalitzades, ficar tota la medicació que s'ha fet. I també comprovar que tingui medicació termolàbil, com veu indicat aquí. El catàleg de medicaments que tenim al servei de farmàcia el defineix la Comissió Farmacoterapèutica de l'EDAP
És també a través d'aquesta comissió que es gestionen tant les inclusions com les exclusions dels medicaments que ens arriben a través dels professionals sanitaris dels centres d'atenció primària del nostre territori, i aleshores també la Comissió Farmacoterapèutica ha elaborat una guia de medicació d'ús intern on posa a disposició de tots els professionals informació relacionada amb l'ús d'aquesta medicació en els centres d'atenció primària. Informació com ara la indicació d'aquesta medicació, les condicions de conservació i altres informacions d'interès sobre les seves vies d'administració. Pel que fa a les condicions d'emmagatzematge dels medicaments, és especialment important detectar els medicaments que són fotosensibles. També els medicaments termolàbils, que es conserven a la nevera, els d'especial cura a l'administració, que s'identifiquen amb un gomet lila, o bé aquells medicaments que tenen una caducitat propera, i aquests estan identificats amb una etiqueta de color taronja. La gestió i seguiment de les caducitats és molt important per garantir l'administració dels medicaments en condicions òptimes, i és una de les tasques fonamentals dels TCAI a l'hora de vetllar per la correcta gestió dels magatzems de farmàcia. Bé, i aquí estem, tot l'equip del Servei de Farmàcia de la Direcció d'Atenció Primària Metropolitana Nord, que, com us hem estat explicant, estem aquí per oferir el millor servei que sapiguem, amb qualitat i criteris de seguretat del pacient, i per aconseguir-ho no només som nosaltres, sinó que necessitem també la implicació de tots vosaltres, dels nostres companys dels centres d'atenció primària. I moltes gràcies per la vostra atenció i fins una altra. Adéu-siau.